Esclatant la primavera s'anuncia arreu. Apunten ja les poncelles a les tiges dels rosers i les neus foses acreixen als llits del Ritort i el Ter. És de vespre, les estrelles titilen al fons del cel, mentre van caient les ombres gegantines lentament i s'arrengleren els passos entre els boixos del planet. Els romans fan cercavila per les places i els carrers, amb els tambors solemníssims, tot convocant els fidels, a deixar per una estona els més variats quefers i a recordar amb reverència la passió del Crist sofrent. I devotament el poble oeix la crida un any més i es disposa a acompanyar-los amb esperit amatent. I el silenci es fa pregon a la vall de Camprodon.